fa 2 setmanes van començar aquesta lectura a Jaume, que és una epístola una mica singular. És una epístola singular, dèiem, perquè és una epístola molt antiga, tan antiga que probablement fos el primer llibre escrit del Nou Testament. I vam dir que alguns dels trets de l'antiguitat de l'epístola de Jaume la podien trobar en el lloc de reunió que fa referència dels cristians. Jaume, la seva epístola, diu que els cristians s'aplegaven en un lloc de reunió que no tenim traduït en la Bíblia en català, però quan diu que si entra a la vostra congregació una persona rica, havíem dit que en grec el que hi ha darrere és si entra a la vostra sinagoga. Sí. Clar, això crida atenció perquè encara Jaume anomena a la reunió dels cristians la mateixa manera que els jueus anomenaven aquell lloc de reunió que tenien, en el qual bàsicament s'aplegaven per la lectura de la paraula de Déu, per la pregària i per l'explicació de la paraula de Déu i la lluança. O sigui, aquests eren els elements. I un altre dels aspectes és quan fa referència com Abraham, el nostre pare. Tot això ens indicava que semblaria que els receptors d'aquesta carta, que són cristians, és evident, perquè Jaume, quan es presenta, diu que és servent de Déu i del Senyor Jesucrist. O sigui, són cristians, però són cristians jueus, perquè també al principi diu a les 12 tribus que són a la diàspora salutacions. I que probablement podria ser ben bé, donat que van veure que aquest Jaume, qui podia ser? Era germanastre del Senyor Jesús, perquè Jaume l'apòstol, un dels 2 apòstols, que nosaltres sabem que va morir, va ser dels primers que va morir després d'Esteve, i després un altre que hi ha, Jaume d'Alfeo, que és l'Oví, aleshores no tenim cap altra referència d'ell. I aquí veiem que aquesta era una persona coneguda d'ella, perquè quan un diu el nom i no necessites afegir-hi res més, què vol dir? Doncs que aquells que reben la teva carta el coneixen. I quan un escriu donant instruccions, vol dir que aquells que rebran la teva carta estan disposats a rebre aquelles instruccions, o sigui, tenen un cert reconeixement. I deien que si realment fos Jaume, el germanastre del Senyor Jesús, que semblaria que podria ser aquest Jaume, i això lligaria també a Judas, quan diu Judas, germà de Jaume. Aleshores seria l'altre germanastre del Senyor Jesús. Això també ens podria explicar la situació d'ella, perquè Jerusalem havia començat una persecució. I conseqüència de la persecució, els membres de l'església de Jerusalem van haver de fugir. De fet, diu que van escapar tots i que a Jerusalem solament van quedar els apòstols. I aleshores és el que sempre jo comento, que és l'església de la clandestinitat. O sigui, a Jerusalem solament queden apòstols i els apòstols tenen que estar amagats perquè els estan perseguint per acabar amb ells. I tota aquella congregació nombrosa, que com a mínim eren 10.000 persones per tots aquells que van creure a l'Evangeli el dia de la Pentecosta i posteriorment, aleshores es van anar escampant, diu el text del llibre dels Fets, van llegir per Fenícia, un altre lloc Xipre i un altre lloc va ser arribar fins a Antioquia, que és quan va començar una església allà a Antioquia. O sigui, que es van escampar primerament a Judea i a Samaria, després van anar més enllà, i aquí en alguna manera el que estaria fent Jaume, i és el que us plantejava jo fa 2 setmanes, el que està fent Jaume, què és? Doncs ell com a pastor d'aquella congregació escampada se sent responsable d'ells i està preocupat perquè ara ells viuran la seva vida cristiana. Primer, fins a aquell moment estaven tots junts. Alguns dels que havien cregut amb el Senyor Jesús el dia de la Pentecosta havien vingut per la festa de fora i no es van voler marxar perquè no hi havia més esglésies cristianes en aquell moment. I és per això que va sorgir la necessitat de vendre propietats, perquè hi havia persones que no aconseguien feina. I aleshores va haver de fer, voluntàriament va haver un repartiment, una mostra de carinyo dels uns dels altres, dels recursos dels uns dels altres. No han estat mai sols i ara s'escampen, i no s'escampen organitzadament, perquè una cosa és que diguéssim, doncs mireu, ens anem a estendre, doncs aquest grup se'n va cap allà i aquest es farà responsable fins que surten uns altres que puguin col·laborar i tirar cap endavant. No, va ser una sortida corrents. I Jaume està preocupat per ells, no els pot atendre d'una manera personal
i aleshores els ha d'escriure. A part, aquells jueus ara se'ls afegia, aquests jueus cristians, un altre problema, que ells havien tingut dificultats perquè els seus germans de nació els entenguessin. Però és que ara entraven dintre d'un territori en el qual els seus conceptes sobre Déu, sobre la paraula de Déu, sobretot, eren normalment totalment desconeguts. I l'ambient era absolutament contrari. Fins i tot, per poder parlar la gent, eren uns altres criteris dels que havien utilitzat. Quan estaven a Jerusalem, obrien les Escritures i demostraven per les Escritures que Jesús era el Crist. Clar, aquesta gent és que no coneixia què és això de les Escritures. Què és això de la llei de Moisès? És una cosa que hem de tenir molt present perquè hi ha certes expressions, certes formes de tractament de situacions que no són les situacions normals que es donaran anys després, quan ja els llibres del Nou Testament ja estiguin en circulació i els ensenyaments més clars sobre la realitat de l'Església hagin estat administrats a través de Pau, sinó que aquí és encara en un moment en què els cristians i els jueus se semblen molt. Dèiem al principi que se semblen tant que per ells descriure el seu lloc de reunió, què diuen? A la sinagoga. S'assemblen perquè tots eren jueus. Perquè tots eren jueus, però perquè també certes revelacions en quant a l'Església, l'organització de l'Església i tot això encara no s'havien donat. Fèiem un repàs amb el llibre dels Fets que l'Església de Jerusalem primer va estar portada per als apòstols, que recient després, en un moment determinat, quan es va veure que els apòstols no podien arribar a tot, van escollir 7 persones, els 7, que nosaltres entenem que són els diàcons, com un grup de persones encarregades de les qüestions de l'atenció material dels membres. Perquè en aquella època no hi havia seguretat social, pensions i jubilació, i l'Església assumia amb els seus recursos aquells que no arribaven i aquells que els seus familiars no els podien ajudar, l'Església assumia la seva manutenció bàsica. A partir d'aquell moment apareix no solament els apòstols, que s'encarreguen d'ella de la predicació de la paraula i la pregària, sinó que un altre grup que s'encarrega, els diàcons, de la gestió de les necessitats materials de l'Església. I després, al capítol 15, en Jaume, trobem que ha aparegut un altre grup que es diuen els ancians. I els ancians és aquells que fan funció espiritual, però no com els apòstols, que era un grup tancat, sinó aquells que era un grup obert i que eren els que s'hi tindrien que anar i després s'hi tindrien que ocupar de les qüestions espirituals. I després nosaltres veiem que amb els viatges de Pau, ell és el que fa. Quan predica l'Evangeli, els que han cregut en el Senyor Jesús són batejats com a testimoni, els aplega i no se'n va de la ciutat fins que els ha ensenyat els principis bàsics de la paraula de Déu i s'han escollit un grup de persones, els ancians, els pastors, són sinònims de la mateixa paraula, aquells són els que s'encarregaran de portar a terme la tasca espiritual. Per això diem que tot això encara està en revelació. La Bíblia és una revelació progressiva, la comprensió de la nova situació que es va produir en la mort i la resurrecció del Senyor Jesucrist, Déu ho està revelant encara de manera progressiva. Penseu que el llibre de l'Apocalipsi va ser escrit cap a l'any 90 i pico. Aquí probablement estem parlant del 50 i alguna cosa. 40 i pico, 50... En aquesta perspectiva, doncs el que estaríem veient... Ja eren grans, doncs, i que té la germana de Jesús ja era gran també. Sí, clar. Fins a Apocalipsi no s'acaba tota la revelació del Nou Testament. Aquí està plantejant que en aquest moment que s'està escrivint hi ha coses que encara no es coneixien. I quan no es coneixien, quines eren les pautes? Doncs les pautes eren el que tenien de l'Antic Testament. I per això també una de les qüestions que veiem que Jaume tracta d'una manera molt intensa, que encara que no és Deuteronomi, sí que veureu que parla moltes qüestions, diríem, socials, econòmiques. La qüestió social i econòmica entre els cristians. I després de recordar tot això, passa molt ràpidament. Una vegada fet aquesta salutació tan senzilla, Jaume, servent de Déu del Senyor Jesucrist, a les 12 tribus de la diàspora, salutacions, aleshores ja passa directament a tractar amb ells un tema que a ell li preocupa, el tema de les tentacions. Quan un pensa en tentacions,
El problema és que les paraules tenen un significat concret. Després nosaltres les paraules les anem limitant dintre de contextos. Hi ha una altra expressió que vam comentar, doncs podem parlar de desitjos